El telèfon 112 és el telèfon únic d'emergències comú a tota la Unió Europea. És gratuït, funciona les 24 hores del dia i serveix per avisar de qualsevol emergència que pugui requerir policia, emergències mèdiques, bombers, protecció civil o altres cossos d'emergències. El servei és accessible en diverses llengües i ara també en llengua de signes catalana a través d'aquest portal. Les persones sordes poden comunicar-se, a més, mitjançant l'aplicació per a telèfons mòbils 112 accessible i SMS. Quan es rep la trucada, els professionals del 112 demanen on té lloc el fet, quin és el tipus d'emergència i dades de contacte per si cal retrucar. Cal escoltar les preguntes amb calma i respondre. És molt important recordar que només s'ha de trucar al 112 en casos d'emergència. No s'ha de fer servir per demanar informació general, fer consultes mèdiques, comunicar falses alarmes ni fer bromes. Aquestes trucades innecessàries poden bloquejar el servei i posar en risc persones que necessiten ajuda urgent. L'ús indegut del 112 pot comportar sancions greus.